Com la gran majoria d'entitats i organismes del país, el Consell Esportiu del Pla de l'Estany s'ha hagut d'adaptar a la situació de pandèmia i a les restriccions i mesures que hi han hagut vigents en cada moment. Precisament com que aquestes mesures i restriccions han anat variant periòdicament, el que hem volgut fer avui és una mica construir una radiografia de quin és el moment actual i de quina manera està quedant configurada la temporada d'activitats que organitza habitualment el Consell Esportiu del Pla de l'Estany. Per fer-ho tenim a l'entrevista de l'informatiu avui en Xavi Batxallí, que és el director executiu del Consell Esportiu del Pla de l'Estany. Xavi, com sempre, gràcies i benvingut. Hola, moltes gràcies a vosaltres per donar-nos l'oportunitat per poder explicar una mica la foto i la radiografia de com estem en aquest moment. Bé, abans d'entrar en detall d'activitats i de com ho heu anat redistribuint i reconfigurant tot, Xavi, les noves mesures que van entrar en vigor aquest proper cap de setmana farà 15 dies amb aquest cert relaxament de mobilitat, amb obertura parcial de centres esportius, això ha permès incrementar l'activitat? Ha suposat un canvi en la vostra activitat, aquestes noves mesures de fa 15 dies? Bé, principalment la nostra activitat en la part més, diguem-ne, escolar, des de l'inici s'ha pogut anar duent a terme, diguem-ne, la part amb horari lectiu. Aquesta no s'ha vist modificada. Moltes de les coses que fèiem i que fèiem trobades de forma molt més grans, 300, 350 alumnes, tot això ho hem mantingut amb horari lectiu i ho hem traslladat a cada un dels centres, per tant això ho podem mantenir i ho hem mantingut. En quant a l'activitat amb horari extraescolar, aquesta, pel que fa a les activitats de promoció, aquestes les hem pogut... No ens han modificat excessivament, però sí que l'activitat principal que des de les entitats esportives s'estava duent a terme, aquesta sí que s'ha vist altament millorada. Diguem que de la segona a la tercera onada, o en aquesta segona fase de la tercera onada, podríem dir, perquè hi ha hagut com dues restriccions diferents, en aquesta segona fase de la tercera onada, aquí sí que hem notat, i de fet així es pot fer, un augment en l'activitat de les entitats esportives. En quant a la nostra activitat, al tractar-se d'una activitat des d'un punt de vista, la part de joves, des d'un punt de vista més socioeducativa o socioesportiva, l'hem pogut mantenir al llarg de la segona i tercera onada, però en canvi l'activitat federada va estar frenada principalment a la tercera onada, a la primera fase de la tercera onada. En quant a formació, això ho hem pogut seguir mantenint. En quant a adults, seguim treballant amb grups d'adults o gent gran, amb grups de 5 persones més un monitor. El que sí que, per exemple, el circuit de curses populars, activitats més de competició, aquestes, pràcticament aquest curs, veiem molt poques possibilitats de poder iniciar alguna d'aquestes curses. Encara en queden 3, si no recordo malament, 3 que es mantenen en el calendari, però a l'espera de com evolucioni els propers mesos. Perfecte. Bàsicament has anat tocant una mica tot, però sí que irem una mica per ordre. Per exemple, el que són les lligues territorials, sí que fa unes setmanes fèieu una mena de comunicat conjunt, tots els consells esportius, explicant una mica que havíeu previst diversos escenaris en funció de l'evolució de la pandèmia per poder garantir que se seguissin fent aquestes lligues territorials. Sí, aquest comunicat es va fer durant la primera part de la tercera onada. Aquest comunicat es plantejava que en qualsevol de les situacions es podria seguir oferint activitat. El que passa que la realitat, moltes vegades, el que preveus o fas previsió, a vegades dista o canvia. Llavors, el que ens hem trobat és que, bé, al frenar l'activitat moltes de les entitats participants, ja sigui el Pla de l'Estany o d'altres indrets de la demarcació de Girona, la realitat és que al desembre es podia estar entrenant,
competint en principi en cap moment, però es podia entrenar. Aquí es va mantenir una mica la motivació tant d'esportistes com d'entitats, però a la que va entrar doncs, les restriccions més dures de que no es podia ni entrenar, aquí pensem que va ser un cop bastant dur per la majoria d'entitats i de propostes. No? Diguem que el recurs telemàtic en un domicili doncs, està, des d'un punt de vista de contacte amb els nens, s'està esgotant. Pensem doncs, que, i així ho transmetien també les entitats, és un recurs que temporalment es podia utilitzar, però que en aquests moments ja està molt en una situació bastant crítica de receptivitat per part de les famílies o inclús dels nens. No? Llavors, aquí, mentre s'ha pogut mantenir o no hi ha hagut possibilitats de poder-nos relacionar directament o que hi hagi una relació entre esportistes i tècnics o entrenadors, la cosa queda doncs, bastant mancada de contingut. No? Llavors aquí les entitats ens anaven traslladant de dir, sí que potser veiem possibilitats per fer algun tipus d'activitat o de competició o de lliga quan almenys puguem estar entrenant, però en situació doncs, de que no hi ha possibilitat d'entrenament ho veiem molt lluny. Això va coincidir en un moment d'inscripcions, per això també vàrem allargar el període d'inscripcions de les lligues territorials i ara ens trobem amb aquesta realitat de que es pot entrenar, però no obstant doncs, cal recuperar molt aquesta relació, aquesta confiança, aquest hàbit, aquesta il·lusió al final, no? per mantenir un entrenament amb una mirada doncs, de competició o de competició, diguem-ne, en un format doncs, escolar o com el que fèiem anteriorment a les lligues territorials. No hi ha res, en aquests moments s'estan recollint les inscripcions, no podem dir que vagin a un molt bon ritme perquè, doncs, lògicament, doncs, hi ha moltes entitats molt tocades en aquest sentit, tant d'aquí com d'arreu de la demarcació, i una vegada tanquem les inscripcions, que finalitzen aquest divendres, doncs, veurem i podrem tenir la foto real. No obstant, doncs, la idea és que al llarg d'aquest curs es puguin reincorporar, una vegada iniciem les activitats en el format doncs, que finalment doncs, encaixi més pel moment, doncs les entitats, doncs, si veiem doncs, que hi ha possibilitats, es puguin reincorporar o anar inscrivint a mesura que anem avançant la temporada. Però, clar, tot això doncs, suposa d'un inici, parada, tornar a reiniciar, i això està siguent molt desgastat o desgasta molt el dia a dia, no? Ja sigui per al mateix Consell Esportiu, per les entitats o per tot el teixit esportiu o actors esportius al llarg que participen en una lliga o una competició d'aquest tipus. No? Per tant, diguem que de les previsions inicials es volia donar un missatge de confiança, sí que es va rebre, però que a mesura que han anat avançant les restriccions o les fases o les diferents, doncs, les diferents fases o onades, ara, doncs ha sigut cada vegada més difícil mantenir aquesta relació i aquesta intenció de competició, podríem dir. En quant a l'esport de joves, abans també hi feies referència, tenim diversos programes, el Tarda Jove, l'Esport i Barris, els Joves en Dansa, fins i tot el Futbol Net de la Fundació del Barça, i tenim també el Team Fit, que no sé si, ja ho pregunto per desconeixement, no sé si aquesta és una proposta nova d'aquest any o ja la fèieu. En tot cas, explica'ns una mica com queden aquestes activitats d'esports per a joves. Sí, la part de joves... Hi ha una part molt, diguem-ne, que és socioeducativa, socioesportiva, amb un ingredient principal que és totes les dificultats des d'un punt de vista social, i per tant utilitzem l'esport com a eina. Totes aquestes activitats, interpretades com a àmbit purament esportiu, estarien doncs, molt limitades, però en el moment que les contemplem com a socioeducatives o des d'aquesta òptica, ens donen les possibilitats de mantenir-la i de poder-la treballar amb certa normalitat. Per tant,
Tarda Jove, Tarda Jove, Futbol Net, les dinamitzacions de les pistes, Esport i Barris, tota aquesta part la seguim mantenint. I en el cas del Team Fit, és una activitat nova d'aquest any, és una activitat, podríem dir que supleix el que abans coneixíem com a divendres actius, però totalment diferent. És una activitat vinculada al món del fitness, concretament al món del crossfit, en què a través del pes corporal es plantegen diferents exercicis i activitats per treballar elements de força, resistència. Llavors, tot això és nou d'aquest curs i s'ha pogut iniciar amb normalitat perquè es treballa també amb grups bombolla. Llavors, en aquest sentit, s'ha pogut iniciar, el volum de participació no és l'esperat i això és una realitat, però bueno, pensem que és una activitat que és nova, que tota activitat nova i que a més neix en un moment de pandèmia i de situació que no hi ha, diguem-ne, una intenció clara, ja pel simple fet de joves, ja és moltes vegades és de més dificultat la participació, però en aquest moment que hi ha notem una certa desmotivació. Tota la part emocional penso que tindrem com a societat molta feina per tornar en els llocs on estàvem, en la situació que estàvem pre-pandèmia. Per tant, s'ha iniciat, hi ha alguns grups que sí que s'han format, la nostra intenció és mantenir-la, tirar-la endavant, que surti que els participants acabin satisfets i poder-la repetir de cara al curs vinent. Aquesta seria la part de joves. En aquest cas, hi afegim la part del curs de monitor poliesportiu, que aquest curs, o la part de formació, que aquest curs sí que es fa una gran part telemàtica i pensem que això sí que té bona rebuda. Hi ha una part pràctica, però que durant aquesta Setmana Santa es començarà aquest curs de monitor poliesportiu que va orientat a totes les franges d'edat, però principalment per joves majors de 16 anys. Llavors, en aquesta ocasió, animem des d'aquí a tots aquells joves que encara ho estigueu dubtant a inscriure's en aquesta activitat, en aquesta formació. Molt bé. Anem avançant d'edats. Ens deies abans que el que són ja activitats per adults o per gent més gran, com pot ser la gimnàstica, el ioga o fins i tot aquesta dinamització de parcs urbans. Això se segueix fent, però amb aquests grups reduïts de 6 persones? Sí, la principal diferència d'altres anys és que aquesta activitat, quan abans es treballava en grups molt més nombrosos, ens hem hagut de redistribuir i es treballa en grups de 5+1. Llavors, tot a l'aire lliure. Abans utilitzàvem, a l'inici vàrem utilitzar espais interiors, però en el moment que veiem que tota la part més es limitava molt la pràctica d'activitat física o esportiva en una instal·lació, doncs vàrem sortir a l'exterior i aquí vam trobar l'escletxa o la possibilitat de mantenir l'activitat. Per tant, tot és a l'exterior. Fins i tot ara que es podria retornar a l'interior, tenim alguns grups que ens diuen no, estem perfecte, per tant ho volem mantenir a l'exterior, llavors seguim i aquells que podem tornem a l'interior. Però aquesta part d'activitat més dirigida, sigui per adults o per gent grans, d'activitats dirigides, la fem a l'exterior, ja sigui això, ioga, relaxació, gimnàstiques de manteniment, parcs de salut, que els parcs de salut com a tal, com a instal·lació de parc de salut amb les diferents màquines de treball no l'estem utilitzant. Principalment s'utilitza o s'ha traslladat més amb activitats de marxa nòrdica, de caminades, de treball de tant en tant parar i fer un treball més estàtic, però que sempre està a l'exterior i sense manipulació de màquines o d'aparells. Per tant, aquesta l'hem pogut mantenir, ja sigui això per adults o per gent gran, fent adaptacions i canvis, però en aquest cas l'hem pogut mantenir i pensem que, bé, en totes les edats és molt important mantenir l'activitat física, sigui de forma lliure, voluntària, oberta o dinamitzada per tècnics, però que és vital poder-la mantenir. En aquest cas, cada restricció
les hem d'analitzar detingudament i trobar la fórmula o l'escletxa o l'adaptació per mantenir-la i perquè doncs, la població pugui estar el màxim activa possible. No? Bé, ara ens estem afrontant doncs, una crisi més enllà d'econòmica, però sobretot amb un ingredient social molt important. La part de socialització pensem que ens tindrem doncs, a curt, mig i llarg termini unes conseqüències que impactaran directament sobre la socialització i pensem doncs, que l'esport és una eina molt important. Molt bé, Xavi, per acabar, perquè estem pràcticament fora de temps, també feia referència abans a aquest circuit de curses populars que des de pràcticament el novembre, que s'havia de fer la primera, que era la marxa Ciutat de Banyoles, hi ha hagut un degoteig de suspensions, de canvis de dates. Deies que no sou massa optimistes respecte a aquest circuit de curses populars. Si no recordo malament, ens en queden 3. Es va suspendre Camós, Porqueres i Banyoles, si no recordo malament. Llavors, les 3 restants, Fontcoberta, Serinyà i Cornellà, aquí hem d'acabar de veure doncs, com evoluciona. Sí que estan arribant, doncs, sembla ser, notícies encara així molt extraoficials, que potser de cares a mitjans de març doncs, potser es pot tornar a la competició, però bé, penso que durant tot el curs estarem marcats per aquesta situació i jo tant de bo m'equivoqui, però que s'acabi a final de curs, però doncs, tenim doncs, un període, segueix un període complex, veurem si és a mig o llarg termini, però segueix un període complex de convivència d'aquest tipus d'activitats. Llavors, veurem, a mesura que ens anem apropant, veurem com ens anem apropant i quines opcions tenim. La intenció i l'il·lusió és poder-les almenys celebrar alguna, però la situació està marcada per les restriccions i ens afecten de ple amb esdeveniments de concentració de persones. Llavors, en aquest cas, aquestes curses són així. Optimistes voldríem ser-ho al màxim, però la realitat és la que és. És la que és. Llavors, sí que és veritat que al llarg d'aquests mesos hem vist que les restriccions a vegades són discriminatòries per segons quina població i amb l'origen de pràctica i fins i tot amb nivells de pràctica esportiva. I en aquest cas, sobretot des de consells esportius, però també sol·licitem administracions o proposem administracions, entitats, persones físiques que s'ha creat una plataforma que hem denominat Defensem tot l'esport, i és això, perquè des de les restriccions que es van plantejant des del Procicat siguin al màxim obertes perquè tota la població, sense diferències de nivell o d'allà on tens la llicència o no, doncs pugui practicar l'activitat física amb restriccions i sense desigualtats, per una igualtat d'oportunitats en la pràctica d'activitat física. Per tant, bé, des d'aquí invito a sumar-se en aquesta plataforma. Hi ha un manifest per signar que es diu Defensem tot l'esport, l'esport per tothom, i per poder, això, que a mesura que anem avançant o convivint amb aquesta situació de pandèmia, però que es pugui seguir practicant l'activitat física i l'esport obert a tothom. Molt bé, doncs queda llançat també aquest missatge. Gràcies, Xavi. Ànims a seguir treballant i a veure si a mesura que va millorant la situació podem començar a fer aquesta tasca de millora novament de la socialització amb l'esport com a eina important. Perfecte, gràcies a Televisió Banyoles Pla de l'Estany i a reveure.
Gràcies. Molt bé, doncs aquesta és la radiografia, la fotografia actual a dia d'avui de la temporada d'activitats del Consell Esportiu. Com tothom, planificar aquesta temporada i les activitats és pràcticament una quimera amb una situació que ha anat canviant, si no pràcticament setmana a setmana, però sí que pràcticament cada 15 dies. I per tant, avui la idea era veure com s'ha replantejat la temporada, quines activitats s'han pogut seguir fent, quines s'han reinventat i quines, malauradament, no s'han pogut fer.